A les notícies cada cop s'escolten més casos de violacions. El cas de la manada d'Espanya i altres casos, oi? La violació és una violència que és física. Actuar contra la voluntat d'algú, imposar-li quelcom, en aquest cas un acte físic. El cos pot arribar a guarir-se, però les conseqüències psicològiques duren moltíssim més, tota la vida. Sabeu, és increïble com a vegades hi ha violacions que no són físiques. Parlo de violacions mentals. Poden arribar a violar una consciència, és a dir, imposar quelcom en contra de la voluntat d'altres. I jo, com a creient i com a cristià, dic amb vergonya que hi ha molts que quan comparteixen la seva fe ho fan d'una manera violenta. I ja no em refereixo als radicals terroristes, em refereixo a la gent que vol imposar el seu criteri malgrat que els demés no el volen acceptar. La Bíblia ens diu que Déu va arribar a perdre un de cada tres àngels, un terç dels àngels del cel van ser els que van caure amb Lucifer. Si Déu no va imposar mai, qui sóc jo per imposar les meves creences als demés?